93 a través d'un camp de solidaritat de Setem, que vam anar a l'Argentina, concretament a la província de Santiago del Estero, i durant la nostra estada, mig com per casualitat, vam conèixer el Movimiento Campesino de Santiago del Estero, i ens va impactar la legitimitat i la força d'un col·lectiu d'homes i dones que s'estaven organitzant per defensar el seu territori, l'espai on ells havien viscut, on vivien, on tenien la seva producció agropecuària, les seves famílies, i on les seves famílies havien viscut i havien viscut des de moltes generacions enrere, no? Ens va impactar el fet de que ni en el propi país, o sigui, ni en la pròpia província ni a Argentina, hi hagués justícia per amb aquest, la justícia estigués a favor d'aquest col·lectiu que defensaven, doncs, això, el dret a la vida i el dret a produir, i que a més es defensaven d'uns poders financers, d'uns poders especulatius, de grans terratinents que mitjançant mecanismes obscurs i legals estaven tractant-se d'apropiar d'aquestes terres per posar-les, doncs, o fer-les servir com a instrument especulatiu o per posar-les al servei de les grans produccions agropecuàries amb monocultius que no fan altra cosa que deteriorar i deixar, bueno, deteriorar el territori, no? La defensa del seu present, però també la defensa del futur dels seus fills i la força i la convicció amb la que ho feien ens va impactar, ens va arribar, ens la vam fer nostra, i això doncs va teixir una xarxa d'amistat, de solidaritat, i bé, vam anar-la fent créixer, que va anar creixent al llarg dels anys, no? A tal punt, doncs, que en aquests moments Setem continua tenint camps de solidaritat amb el Mocasset, doncs, tant que és una organització que és un referent en la lluita per la terra, no només a la província, també al país i a tota Amèrica Llatina. I ho és per la convicció, per la legitimitat de les seves reivindicacions i per la congruència de les seves reivindicacions. Doncs, per mi ha sigut un aprenentatge d'una gran formació política que em durarà tota la vida, no? I que l'anem actualitzant constantment, no? Aquesta necessitat de sempre fer una lectura de la realitat per conèixer quines són les causes, no? De les injustícies que tenim allà on estiguem, no? I en aquest cas, doncs, el Mocasset és una gran escola, és una escola que des de la vivència, no? No tant des del discurs, sinó des de la legitimitat de la vivència del dia a dia. També hem après a passar del jo al nosaltres, de pensar col·lectivament. Crec que aquest és un dels grans aprenentatges, del no aquí ningú se salva sol, sinó ens salvem entre tots, perquè les grans lluites i les grans conquestes socials són col·lectives, no són mai individuals. Aquest també és un dels grans aprenentatges. Doncs, ja ho he dit una miqueta abans, no? És la congruència entre els fets i les proclames. És a dir, el moviment defensa els seus drets i els defensa amb moltíssima legitimitat, i no espera que la justícia li caigui com per la teoria del derrame, no? Sinó que construeix justícia amb el seu accionar de cada dia. I una de les grans fortaleses del moviment crec que també ha sigut enamorar d'aquesta lluita a molta i a molta gent i a crear grans llaços de solidaritat, que en el fons és el que ens permet, no? Anar eixamplant aquesta base social tan important per anar construint justícia social. Compañeras, compañeros, el motivo de mi felicitación para los 30 años del movimiento es de recuerdo de los cumpas y las cumpas
que están acompañándonos desde otro lugar y que forman parte de la historia de estos 30 años de nuestra historia, de la historia del movimiento. Para ellas, para ellos y para toda la gran familia del movimiento, del Moca Sevilla Campesina, muchas, muchas felicidades. Vamos a por muchos sueños más y para muchos años más. Un abrazo profundo desde el corazón. Nos vemos pronto.